Benvinguts una setmana més a 4 i Acció, l'espai de curtmetratges de Canal Català Maresme. Cada setmana entrevistem un realitzador diferent que ens explica la seva experiència en el món audiovisual. Avui hem convidat a l'Edu Puertas i a la Irene Iborra, que ens parlaran de la seva experiència en el gènere de l'animació. Hola i benvinguts a Canal Català Maresme. Hola. Doncs m'agradaria que em comencéssiu explicant com arribeu a crear la vostra productora, que es diu Citoplasmes. Doncs jo i la Irene ens vam conèixer fent un treball que ens portarà mínim un any o dos i al mateix temps doncs, fem tallers d'animació per a nens, per a adults, bueno, fem moltes coses i després també fem coses d'encàrrec, és a dir, de vegades ens truquen i ens encarreguen doncs, peces d'animació o per publicitat o... I vosaltres ja ho sabeu, fins la setmana que ve, a 4 i Acció. Anselmo, cuéntame, ¿qué es lo que te pasa?